Quan has de fer 7 punts és quan has de treure braços. Has de fer 2 voltes. I recorde que has d'agafar les teves mans dalt i baix. Sí. Tu mateix mentre vas girant. Veus? Ahí. Molt bé. Vingueres cap a dins, ella vindrà, ja veuràs. Veus? Ahí, ahí. Aquí, no, perfecte. Ahí. Ja se't posa la faixa. S'ha pegat, Marc. Has d'escoltar, me s'ha pegat a la persona. Guiant-la, és anar tu guiant-te-la i posant-te-la per on t'interessa. Tensa-la, no tingues por. Estira. Molt bé. No tingues por que no caurà. No, hi ha una cosa, perdó, se toca la cadera. En algun moment pegau-li la volta. Lo de dalt baix i lo de baix dalt. Desfés-te una miqueta, baixa una miqueta. Marc, baixa que l'ajude jo. Baixa. Però te l'has d'ajustar ara. Espera, ara. Baixa, Marc. Clar, has de portar-lo, mira, te l'agarres a l'aixina i te l'ajustes ahí en l'esquena. És que si no te farà bolsa, perquè com teniu la cadera més ampla... Sí, és per la cadera, eh? Puja tu sol, No, no tens més. Si cai, qui paga? Bé?